Hem creat una web, www.moute-tmenorca.com, perquè tothom tingui l'abast tota la informació dels bussos de Menorca d'una manera fàcil i senzilla. Una web que està ara en català, però que els propers dies es farà en castellà i passat Setmana Santa la tindrem en versió en anglès, en francès, en alemany i en italià per donar cobertura a tota aquesta gent que ve a Menorca i es vol informar com moure-se dins la nostra illa. D'una altra banda, per aconseguir tots aquests reptes, durem a terme campanyes tant online com offline, emparada dins la marca Paraigua Moute Menorca, per atendre turistes i residents per donar una informació més completa sobre el transport regular a Menorca i com moure-se a Menorca, que és el títol d'aquesta campanya.